Així rebia Montserrat Sans, la viuda de Miquel Martí Pol, a l'alcalde Xavier Trias. I és que Barcelona s'ha sumat als nombrosos actes que s'estan fent arreu del país amb motiu del 10è aniversari de la seva mort. Ho ha fet amb la inauguració dels jardins Miquel Martí i Pol, situats a Can Farnis, seu de la Fundació Vila Casas. Durant l'acte, l'alcalde ha destacat la grandesa literària i humana del poeta de Roda de Ter. Martí Pol és un exemple, a més, d'una persona de compromís social, una persona de condició humil, de formació autodidacta. Va ser una persona que la seva feina era la fàbrica i és una persona que va estar sempre al costat de les persones més febles. Han passat 10 anys de la seva mort, però la memòria del poeta Miquel Martí i Pol continua ben viva. Dóna'm la mà, dóna'm la veu i proclamem que tot està per fer, que tot és possible avui. Fem sentir arreu com s'exalta el vell desig d'un món millor.